Bé, doncs el projecte que hem realitzat nosaltres ha estat en col·laboració amb una ONG d'Algemesí, d'ací a prop, que es diu Algemesí Solidari, i que porta ja com uns 10 anys construint una escola de secundària en un poblat del Sahel africà, a Burkina Faso, que es diu Basnere. En aquests moments és molt difícil treballar en aquella àrea perquè està ocupada per terroristes islamistes i el que hem hagut de fer han estat coses molt fàcils, molt simples, anem a dir-ho així, que ha estat adquirir una sèrie de materials per a omplir aquelles aules del mobiliari, la biblioteca de llibres, els laboratoris dels aparells que calen. Això està emmagatzemat, no pot estar en aquests moments allà. També hem fet un treball amb la contrapart, amb l'associació A3B de Basnere, que vingueren alguns representants i amb ells pogueren parlar sobre les problemàtiques, els reptes que hi havia. I finalment també hem fet una tasca de difusió, s'han construït una sèrie de maquetes, una sèrie també de panels amb fotografies que permeten explicar als socis de la ONG i qualsevol que vulga quines són les accions que hem estat fent, que vàrem estar fent i que en aquests moments es troben en aquesta situació tan complicada que dic.